faccio? Thank you.
pasa por arriba al Ferrari, no, salir allí por donde no vive. Sí, por ahí lo dejaba. Porque es que no, no había manera. Tenía uno, pero... ahora cuando yo sacaba... Sule! Cuando... Aquí la familia ocupar, que hay. Sí, sí, señor, sí. La benvinguda. I per començar, abans de les ballades aquí a la plaça, demanem la presència del regidor de Cultura, el Josep Subirats, perquè en nom de l'Ajuntament us doni la benvinguda a la nostra festa. Josep? Hola, gràcies per haver vingut. Ahir, quan hem fet la festa del pobillatge, doncs vam parlar de tradicions i sobretot de responsabilitats i d'aquest orgull que tenim tots que representeu el nostre poble, els altres pobles, per conèixer tradicions i festes populars, no? Però una festa popular, ben popular, és la ballada de gegants. Però penseu que sempre hi ha d'haver molta gent al darrere. Avui aquesta plaça fa molt goig. Hi ha molta gent aquí que heu vingut a veure els gegants. I hi ha molta gent aquí que els fa ballar, que toca, que porta el cotxe, i aquesta és la gran sort que tenim aquests pobles, que tenim gegants, que fem les festes populars i que ens agrada tant venir com portar els gegants. Moltes gràcies a tots i que comenci la festa. A continuació, cada colla oferirà el seu ball i començarem amb els capgrossos de Porreig. Ja podeu anar venint cap al centre de la plaça. Mentre es posen a punt els capgrossos de Porreig, els presentarem. La balla la Laia Santa Susana, la Nora és la Berta, el Hassan el fa ballar la Caral i el Miquelet de la Cortada el fa ballar l'Helena. També hem de dir que la coreografia és de la Mercè Rebella, la música la va compondre expressament el mestre Ramon Noguera i també cal agrair la coordinació de la Neus Parera per fer els assajos i que avui puguem gaudir d'aquest ball dels capgrossos de Porreig. Un aplaudiment per ells, sisplau. Thank you.
Moltes gràcies. Un responsable que vingui a buscar el record que la colla gegantera de Porreig us ofereix com a record de la participació a la vostra, en aquesta trobada. També volem mencionar l'Escola Bressol Municipal L'Estel, que ha participat amb els capgrossos. Si voleu també passar, sisplau, a recollir el record, han participat en tota la cercavila. I mentrestant, que es posin a punt l'Escola Alfred Mata, amb els seus gegantons i capgrossos, que en aquesta ocasió tocaran acompanyats de l'Escola Municipal de Música de Porreig, que també poden posar a punt els seus instruments i els seus periscols per acompanyar l'Escola Alfred Mata. Tres parelles de gegantons i els corresponents capgrossos que tocaran, si no anem equivocats, les nenes mates. Falta que es posin a lloc el Roure, el Guillem i la Caral, si no m'equivoco. Quan tots els gegantons de l'Escola Alfred Mata estiguin situats a punt per ballar, la banda de l'Escola Municipal de Música de Porreig, amb el mestre Xavier Guitó, amb el bombo per dirigir, ja estan a punt, doncs endavant quan vulgueu. Moltes gràcies per aquest ball, un responsable que vingui a buscar l'obsequi, sisplau. I mentrestant, l'Escola de Música no cal que es mogui del lloc perquè a continuació ens oferirà la seva actuació individual, l'Escola Municipal de Música de Porreig. Endavant, quan vulgueu.
fantàstica aquesta actuació, Terra d'Ús i del tema. Un representant, si vol venir a buscar el regal, sisplau. I a continuació és l'Escola Sant Martí, que es posarà al centre de la plaça amb els seus xanquers i dues cuques peres. Abans en tenien una, però s'ha anat ampliant la família de les cuques peres perquè poguessin participar amb més nens. I aquí hi haurà l'actuació acompanyats dels grallers de Porrets. Per tant, si algú més ens vol acompanyar en el tema dels plens de la Patum. Quan tots els participants estiguin a lloc, comença l'actuació dels xanquers de l'Escola Sant Martí i les cuques peres. Gràcies, Escola Sant Martí. Un responsable que vingui a buscar el record, sisplau. I mentrestant, ja es poden posar a punt els que més sonen de Balsareny. Els nostres amics de Balsareny, que recordeu, són els padrins de la nostra gegantona. La gegantona que va néixer ara fa exactament un any, aquí la vam batejar, i els padrins van ser els que més sonen. Els que més sonen es presenten amb el seu gegant, en Bernat de Peguera, la geganta Blanca de Belllloc, acompanyats pel gegantó mossèn Joan i la gegantona Mariona. La colla de grallers i tambors dels que més sonen ja s'estan posant a punt per fer aquesta actuació. Endavant, companys.
fort aplaudiment pels que més sonen. Moltes gràcies, amics. Sempre animant totes les trobades. Quan ells hi són, les trobades són més animades. I són, com hem dit abans, els padrins de la nostra gegantona, l'Ona del Castell. A continuació, venen uns altres amics, també del Bages. No us oblideu de venir a buscar el record, sisplau. I mentrestant, es posen ja al centre del plaça els gegants de Sant Padó amb la geganta Mundeta i els gegantons, la tia Sala i l'ADF Victòria amb el Comte Arnau. Ah, l'ADF avui no ha vingut, no? Porten el gegant Timet i la geganta Maria, acompanyada del gegantó en Claudi. Aquí a la festa i no us oblideu de passar a recollir el vostre obsequi mentre van entrant a plaça ara mateix els gegants de Calafell. Ens porten els gegants Pere i Carme i el gegantó el Miquelet. Endavant, per Déu. Thank you.
colles que ens acompanyen una mica amb les mans, sisplau. La Lletja. Aquests són o representen uns personatges reals del poble de Montmajor. Un aplaudiment per ells i que comenci el ball. I a continuació faran entrar a la plaça els nostres veïns de la Perla de Llobregat, de la vila de Gironella. Estan entrant a la plaça amb els seus gegants, en Tomàs i l'Antònia, que representen els amos de la colònia de Viladomiu. Un aplaudiment pels gegants de Gironella! Posen a punt a l'última colla convidada
a la nostra festa d'avui, Sant Julià de Cerdanyola, des de la part alta de la comarca, els nostres amics de Sant Julià de Cerdanyola, amb els gegants que són el Galderic i la Roseta, acompanyats dels seus grellers. Un aplaudiment, sisplau, mentre estan entrant a plaça. Gràcies, amics, aquest aplaudiment per aquesta ballada i a continuació toca la ballada dels anfitrions de la casa, els gegants de Porreig, però abans la colla de geganters i grellers de Porreig volem tenir un obsequi a l'Ajuntament, per tant hi ha un representant que vulgui, sisplau, venir a collir l'obsequi que el tenim en agraït. En agraïment a l'ajuda i al suport que rebem de l'Ajuntament, un aplaudiment, sisplau, sense ells, sense l'ajuda de l'Ajuntament no serien possibles aquestes trobades. Moltes gràcies. I ara sí, la Carme, el Martí i l'Ona es posen a punt per fer el nostre ball abans de fer la ballada final de totes les colles. Ja com a cloenda d'aquesta trobada.
I a continuació demanem a totes les colles que es posin al centre de la plaça per fer el ball final mentre tots els grallers tocarem el 1 febrer, un gener febrer i passi-ho bé. Aneu-vos posant a punt a la plaça i també volem recordar Sant Julià de Cerdanyola que passi un responsable a recollir el record, sisplau. Punt per al ball final. Totes aquestes colles ens heu vingut a acompanyar a la nostra 42a trobada de gegants de Porreig per acabar abans d'aquest ball final que farem ara. Us volem acomiadar. Moltes gràcies per la vostra companyia, per la vostra participació, per venir aquí a passar-vos-ho bé també. Moltes gràcies a tot el públic que ens hem seguit aquí al poble, a la plaça Nova, i que tots just, doncs, quan estiguem a punt, farem aquest ball final, gener, febrer i passi-ho bé. Moltes gràcies a tothom. Un aplaudiment per acabar, sisplau.